Bueno, bon dia a tothom. La Laila i jo, com a entusiastes de la COP, us presentarem una mica l'informe dels resultats del qüestionari que es va enviar a les entitats per saber la satisfacció que tenien en relació al programa de treballs en benefici de la comunitat. Aquest informe l'hem dividit en 6 apartats. El primer apartat hi ha la introducció, que s'explica una mica com s'ha arribat a voler fer aquest qüestionari, una mica l'objectiu de la COP per aquest any 2018. Llavors hi hauria el segon punt en què estaria explicat quin és el procediment que s'ha seguit, com es va fer per elaborar el qüestionari, en quines dates es va enviar i quines són les dades que hem rebut. Llavors, el tercer punt s'explicarien les característiques de la mostra, de les entitats que van contestar les preguntes, i al quart punt hi hauria un resum de les dades que es van extreure, tant pel que fa a les preguntes quantitatives i a les qualitatives, i a la darrera part hi hauria l'apartat de conclusions i les propostes de millora que ens van fer les entitats a les preguntes obertes que tenia el qüestionari. Com molts ja sabeu, l'objectiu de la COP per aquest any 2017 i 2018 va ser millorar la relació amb les entitats col·laboradores amb el programa de TBC. Ho vam haver de concretar perquè si no hi havia moltes entitats i també tenien un funcionament diferent. Llavors, això ens va portar a que primer volíem saber quina era l'opinió que teníem com a tècnics de la relació amb les entitats amb el programa de TBC, però després també ens faltava l'altra part, que era saber què n'opinaven les entitats i com veien el treball una mica que fèiem. Llavors és això, no sé si recordareu, però aquest treball va començar per equips, en la majoria d'equips i també entre els entusiastes i a la passada jornada en identificar quins punts forts i punts febles tenim com a professionals en aquesta relació amb les entitats. Una vegada vam tenir aquestes conclusions que es van extreure de la passada jornada, vam pensar de quina manera podríem saber quina satisfacció tenien les entitats. I per això vam elaborar un qüestionari. El qüestionari, si alguns l'heu vist, consta de 16 preguntes. La primera part es demana una mica d'informació de les entitats, de les seves característiques, mida, zona en què estan i desenvolupen la seva activitat. Llavors, també hi ha una part de preguntes més quantitatives i unes preguntes obertes d'observacions i propostes de millora en què sí que les entitats, la veritat, que van donar bastantes respostes. El qüestionari es va enviar a mitjans del mes d'abril i vam obtenir respostes fins a principis del mes de maig. El número d'entitats a qui es va enviar el qüestionari, que consten a la base de recursos, són 1.519. I vam rebre un total de 382 respostes d'entitats, el que representa un 27%. Aquí hem posat un asterisc perquè, clar, quan ens van començar a dir que només 382 entitats havien respost, doncs clar, sense coneixement vam pensar, ostres, que poques, però, diferents experts en estadístiques i tema de qüestionari hem pogut saber que a partir d'un 25% de les respostes un qüestionari es considera un èxit. Per tant, hem tingut un 27%, és perquè ho tingueu en compte, que jo també em pensava que això era poquíssim, però resulta que no. Llavors, sobre la mostra d'aquestes 382 entitats que van respondre, us explico una mica la informació que tenim sobre, per exemple, les entitats que van respondre, hi ha una representació del 66% de les comarques de Catalunya. La majoria d'entitats que van respondre eren de la província de Barcelona, però això també lliga perquè a Barcelona és on tenim més entitats. Llavors, de les entitats que van respondre al qüestionari, la majoria tenen una estructura professional, que tenen diversos treballadors, però també han contestat al qüestionari entitats que estan formades per voluntariat, etc. Les entitats que han respost al qüestionari, la majoria desenvolupen la seva activitat a l'àmbit de l'administració pública
i sobretot han respost al qüestionari entitats que es dediquen al sector del lleure, l'educació, l'ensenyament, vull dir que ho tingueu en compte, doncs, que aquest tipus d'entitats han respost al qüestionari, i també ha quedat palès que les entitats que han respost al qüestionari fa entre 5 i 10 anys la gran majoria que col·laboren amb nosaltres, i també noves entitats que s'havien obert recentment, doncs, també han tingut interès en contestar el qüestionari, que de fet potser tenien poca informació del programa de treballs en benefici de la comunitat. Llavors això el que ens ha portat és a pensar en una entitat tipus que ha respost al qüestionari. Vale? Seria doncs, una entitat de la província de Barcelona, de Barcelona Ciutat, que té una estructura professional, que pertany doncs, al sector públic, que ha evolucionat amb nosaltres entre 5 i 10 anys, vale? Que fa que col·laboren, i que acullen entre 2 i 5 persones que fan treballs en benefici de la comunitat alhora. Llavors això seria l'entitat tipus que ha respost al qüestionari. Ara la Laila ho seguirà explicant. Hola, bon dia a tothom. Primer de tot, li vull agrair a la Laura que hagi volgut seure aquí a la taula amb mi, perquè la presentació l'havia de fer jo sola. Ens hem repartit aquesta presentació en dues parts. A mi em tocava la part de les dades quantitatives i hem pensat que per fer-ho una mica més dinàmic i més una mica diferent, perquè les dades quantitatives acostumen a ser una mica més feixugues, de les 16 preguntes que tenia el qüestionari hem seleccionat les 8 que hem trobat més interessants tant pels delegats com per les entitats, i hem demanat als companys de la COP que ens ajudin a donar aquests resultats. També una mica perquè ens coneixeu a tots els que hem estat treballant aquest any per aquesta jornada. La primera pregunta que hem seleccionat és per quin motiu l'entitat decideix col·laborar amb l'àrea de mesures penals alternatives. Aquesta pregunta, els resultats ens els donarà la Mònica Hinojosa, que està per aquí, com vulguis, o si t'aixeques. Dels motius, el 61%, o sigui, la majoria de les entitats, el 61,85%, ens han dit que era per proposta d'iniciativa seva. Ara ho repetiré jo també, La majoria d'entitats, el 68,85%, ens han dit que el motiu de la col·laboració era per proposta d'iniciativa seva, de la pròpia entitat. Sí? Les minories, el 9,69% per recomanació d'una altra entitat, un altre 9,69% per obrir noves col·laboracions que amb els fons públics no es podien aconseguir, un 9,42% per iniciativa d'alguna persona que havia de complir uns treballs, i un 2,36 ens han respost que per manca de voluntaris. Moltes gràcies, Mònica. Aquí tenim una mica la gràfica amb aquests resultats. En relació a la següent pregunta que hem seleccionat és com valoren l'adaptació dels perfils de les persones penades a l'entitat. Els resultats ens els donarà la Mercè Sanchís. En aquesta pregunta les entitats han respost amb un 85% que creuen que els perfils són o bastant o molt adaptats. Un 12% han contestat que no s'adapten gaire els perfils, i és només un 3% de les entitats que creuen que no s'adapta gens al perfil del penat a les tasques o a l'entitat. Uh-huh. En relació a la pregunta presentació de com presenten a la persona penada dins de l'entitat, els resultats ens els dona el Jordi Mazcunyan. Sí. Bueno. En quant a la presentació, la majoria d'entitats, el 58%, la presenten com una persona que ha de complir un TBC. Vale? Un 27% la presenten com a voluntari de l'entitat,
un 8% com un treballador més de l'entitat i un 7% com una persona que realitza pràctiques a l'entitat. La següent pregunta és com valoren les entitats l'atenció que reben per part dels professionals, dels DEMS o de les persones que treballen a la unitat de recursos, per exemple. Les respostes a aquesta pregunta ens la donarà la Victòria Carrillo. Hola. La majoria d'entitats, el 69%, considera que l'atenció és molt bona, el 25% considera que és bona i la minoria, el 6%, la considera correcta. Gràcies. En relació a la pregunta, quina capacitat de resolució de conflicte tenim als professionals de mesures penals alternatives? La resposta ens la donarà la Maria Espinosa. Bones. Doncs un 60% de les entitats han considerat que els delegats tenien molta capacitat de resolució de conflictes, un 38% de les entitats han considerat que tenien bastanta capacitat i només un 2% han considerat que els delegats tenien poca capacitat. En cap cas, cap entitat ha comentat que els delegats en tinguessin nul·la capacitat. Gràcies. En relació a la pregunta de com valoren la documentació que facilitem per la gestió dels treballs en benefici a la comunitat, els resultats ens els donarà la Núria Reina. El 94% creu que la documentació és àgil i fàcil, el 4% demanen un nou format i el 2% consideren que és feixuga. En quant a la via de comunicació que prefereixen les entitats per comunicar-se amb els delegats, la resposta ens la donarà la Raquel Pujol. Doncs la gran majoria d'entitats, el 71%, diuen que prefereixen comunicar-se amb nosaltres via e-mail. Després hi ha un 17% que diu que prefereixen realitzar reunions presencials amb nosaltres i per últim un 12% que prefereix comunicar-se amb nosaltres per telèfon. Gràcies. I ja per últim, la darrera pregunta que us presentem és en relació a quin és el grau de satisfacció general de les entitats que col·laboren amb el programa de treballs en benefici a la comunitat. Aquesta pregunta, els resultats ens els dona la Núria Moré. Hola. Les entitats, en quant al grau de satisfacció, un 76% diuen que estan bastant satisfetes, un 17% estarien molt satisfetes, un 6% poc satisfetes i només hi ha un 1% que diu que està gens satisfeta i que valora deixar la col·laboració. Moltes gràcies. Bé, ara sí que ja parlo jo, ja he delegat bastant en la presentació. Bé, ara una mica en relació, us hem presentat els resultats de les quantitatius de les preguntes a la, que van respondre les entitats col·laboradores i en relació als resultats qualitatius, en el qüestionari les entitats tenien l'opció de contestar voluntàriament a un apartat que era més observacions per si volien afegir alguna cosa o si volien fer algun tipus de proposta de millora. Aquestes preguntes més qualitatives van respondre 55 entitats i una mica després de buidar totes les respostes que ens van donar, veiem que bueno, vam com dividir les respostes en quatre apartats. Per una banda, es fa una valoració força positiva en relació a la col·laboració amb el programa de treballs en benefici a la comunitat. Surten tres propostes de millora que estan relacionades amb el tema de la comunicació i seguiment amb els DEM. Sobretot en aquells usuaris que estan complint treballs en benefici de la comunitat que sí que funcionen. O sigui, hi ha una valoració molt positiva a l'hora de gestionar quan hi ha algun tipus de dificultat o de conflicte, però sí que valoren que de vegades quan la persona està complint bé no hi ha un seguiment més seguit.
En aquest sentit, fan com una proposta de millora bastantes de les entitats que van respondre a aquest apartat. En relació a que voldrien una millora en l'ajustament del perfil, en aquest apartat, bàsicament el que hi ha una demanda constant des de l'inici de la col·laboració amb l'àrea de mesures penals alternatives, en què les entitats demanen més informació personal i sobre el delicte dels usuaris que estan vinculats amb ells. Aquesta demanda és en el sentit de poder ajustar millor el perfil d'aquella persona en l'entitat. En relació a la proposta de millora de la tramitació de la documentació, més que una proposta de millora, és una demanda d'agilitzar-ho mitjançant la via e-mail, prioritzar aquesta via de comunicació. Això seria en relació als resultats que es van buidar de les dades qualitatives. Les conclusions que s'extreuen després d'analitzar totes les dades de les respostes al qüestionari és que hi ha un elevat grau de motivació que es detecta a partir de que moltes de les entitats que col·laboren amb el programa ho han fet a través de la iniciativa pròpia. No ha estat tant l'àrea que s'ha posat en contacte amb ella, sinó que moltes d'aquestes entitats s'han posat en contacte amb nosaltres per poder col·laborar-hi amb el programa. I també perquè hi ha una gran sensació i una gran voluntat de facilitar la reinserció de les persones penades. Hi ha un alt grau de fidelització amb el programa de treball en benefici a la comunitat. La mitja de temps que porten les entitats vinculades amb el programa és de 5 a 10 anys. Es valora que hi ha una adequada gestió de la informació que es fa servir i es valora de forma molt, molt adequada la coordinació que hi ha entre els DEMS i les entitats col·laboradores del programa de treball en benefici a la comunitat. En relació a les propostes de millora que fan les entitats, ja les hem comentat abans, però bàsicament són aquestes tres, que és la demanda que es fa de facilitar més informació en relació a la persona penada per poder ajustar la intervenció, augmentar la comunicació amb el DEM també en aquells casos que funcionen bé i també hi ha una demanda de poder gaudir d'algun tipus d'incentiu o descompte. Em sembla que ja està. Moltes gràcies per la vostra atenció. Jo voldria agrair especialment a totes les persones que han col·laborat aquest any a la COP, als entusiastes, i també molt especialment a la Laura i a la Mercè, que han fet una molt bona feina durant tot aquest any, i penso que és el lloc per agrair-los la seva tasca. Moltes gràcies.